Els productes de neteja són indispensables per mantenir les nostres llars sempre netes. Existeixen una gran varietat d'utensilis i productes al mercat aptes per fer aquesta tasca. En aquest vídeo es mostrarà la importància de la química en aquest àmbit, ja que sense ella no seria possible la realització i elaboració d'aquests articles. El Glasex és un netejador domèstic de finestres, vidres, miralls i altres superfícies. Més del 30% són glicols i menys del 5% són tensioactius aniònics. Els tensioactius aniònics són els ingredients principals dels productes d'acció desengreixant: xampú, sabó de mans, gel de dutxa, detergent de rentadora, detergent de rentavaixelles, etc. L'aplicació normalment és diluïda al 5%, és a dir, 50 grams en un litre d'aigua. El lleixiu conté clor en estat d'oxidació +1. És un oxidant fort i econòmic. A causa d'aquesta característica, s'utilitza com a desinfectant. A més, es distribueix molts colorants pel que s'utilitza com a blanquejador. En dissolució aquosa només és estable en pH bàsic. El lleixiu es ven molt concentrat i s'ha de diluir per ser usat en la desinfecció i en tractament d'aigua potable. Per a desinfectar es dilueixen una part del lleixiu en 9 parts d'aigua. L'amoníac és un compost químic i la fórmula representa en termes químics com NH3, un àtom de nitrogen i 3 hidrogen per cada molècula. A més, l'amoníac destaca per diverses característiques positives: la seva alta solubilitat en l'aigua, la facilitat amb què es degrada a la naturalesa i la seva capacitat com a nutrient per a plantes i arbres. L'amoníac és un producte molt utilitzat en la neteja i desinfecció de la llar. El motiu d'aquest ús és la seva enorme capacitat per eliminar taques difícils. Entre els seus components podem destacar l'etanolamina. Com d'altres amines, actua com una base feble. L'etanolamina és un líquid tòxic, inflamable, corrosiu, incolor i viscós. Els alcohols grassosos etoxilats són tensioactius no iònics coneguts, que es produeixen industrialment, per exemple, per addicció d'òxid d'etilè sobre alcohols grassosos en presència de catalitzadors adequats. És un netejador en pols de 750 grams i un detergent abrasiu per superfícies dures. El clor que conté la fórmula garanteix una eficaç acció higienitzant. Entre els seus components podem destacar el carbonat de calci, que és un compost químic de fórmula CaCO3. És una substància molt abundant a la naturalesa, que forma roques com a component principal arreu del món. També podem trobar el carbonat de sodi, que és una sal de sodi de l'àcid carbònic. El seu ús domèstic principal és en les rentadores, per a potenciar els efectes dels detergents.